Ara entrem en una altra dimensió. Una regió infinita on la vida és una tom-tom-tòmbola de llum i de colors i on la lluna és un globus que se'n va escapar. I aquesta nit, Anicet McNamara veurà una noia de les que no es poden descriure sense fer servir les mans i en quedarà profundament enamorat. I ella se li acostarà i entaularan una conversa molt més que agradable. I en acomiadar-se, la noia li farà un petó de tornavís i li donarà el telèfon per quedar un altre dia. I quan la noia marxarà, McNamara sentirà una mena d'ofec. La vista se li emboirarà i sentirà com la sang ja no li puja al cervell. I quan es durà les mans al pit hi trobarà un forat brutal. Les mans li quedaran ensangonades i llavors, moments abans de caure mort sobre la taula de marbre del bar, entendrà tot el que ha passat. I és que és molt fàcil que una noia et robi el cor a la dimensió desconeguda. Parlant de cors, saps què vol dir l'expressió popular "modiu el cor"? Possibilitat A, que tens un caprici. Possibilitat B, que els sentiments t'obliguen a actuar. Possibilitat C, que tens un pressentiment. Possibilitat D, que tens un infart. Pastegant-se. Modiu el cor.